Bon dia, això és un anunci de que les dones també poden ser científiques. Com podeu veure, hi ha més dones que homes científiques. I així i tot, els homes reben més premis que les dones. Qui va ser Nelise Meinter? Nelise Meinter va ser una física austríaca d'origen jueu, nacionalitzada sueca. Va estudiar la radioactivitat i la física nuclear, ja que es pot comprovar amb les imatges que hi ha de vora ella. Va tenir un paper clau en el descobriment i explicació de la fissió nuclear, juntament amb el seu col·lega Otto Hahn. Qui va ser Rosalind Franklin? Rosalind Franklin va ser una científica britànica que va tenir un paper destacat en la major fita del desenvolupament de la biologia molecular i el descobriment de l'estructura de l'ADN. Rosalind Franklin es va doctorar en física i química el 1945 per la Universitat de Cambridge. Espero que vos hagi agradat el nostre anunci de les dones científiques i adeu.